Hola, som Gemma i Igor, ens diem LUR, com un taller. Fem un treball en gres i aquí presentem Somni d'hivern. És l'últim treball que hem realitzat, d'ençà que fa ja 7 anys que treballem conjuntament i bueno, estem molt contents de poder fer aquesta presentació aquí al Terracota i a la Bisbal. La natura és la nostra font d'inspiració més forta. Hi ha una necessitat de connectar constantment amb el que és més natural dins el món que ens envolta. Les peces estan realitzades en gres, planxes i xurros. Les pastes que hem emprenat són terres d'alta temperatura, gres, de diversos tipus, més o menys xamota, jugant sempre una mica amb els blancs. Les imatges dins les peces van i venen. Unes vegades les vas a cercar i no les trobes. I quan no vols, surten. Formen part del joc, del procés, de la intuïció. Giren les peces i es transformen, esperant el seu moment de la cocció. Durant tot el procés creatiu s'acompanya un moviment concèntric. D'aquí neix la voluntat d'instal·lar les peces que permeten que aquestes continuen girant.